Hola, estàs a punt? Aquest és el vídeo número 5 i últim. Per això cal recordar el més important, que és quin és el teu objectiu. Què vols? El que vols és que t'escoltin, que se n'adonin de la feina feta i que la valorin. Per tant, és molt important tenir en compte l'audiència i parlar per l'audiència. I hi ha una cosa que passa a vegades, que és que quan s'ha assajat bastant i s'han dit les mateixes frases diverses vegades, a vegades no portem l'energia fins al final, perquè com que nosaltres ja ens la sabem, posem l'impuls només a l'inici. I és molt important, quan parlem, portar l'energia fins al final de la frase i després deixar aquell segon en què mires a l'audiència a veure si t'ha escoltat, si t'ha entès, si t'ha comprès. Si estàs molt nerviosa o molt nerviós i no vols mirar a l'audiència, no passa res. Pots mirar una mica més al costat. I els nervis has de saber que és una energia positiva que pots fer servir a favor si portes tota aquesta energia a les frases. Els nervis posa'ls en els fonemes, en allò que dius. Recorda, sobretot, d'expressar el contingut, no pensis en res més. Aquest és l'objectiu del dia de la presentació. Però abans has de deixar en el teu dia de la presentació uns 20 minuts per fer els exercicis que has après en aquests vídeos, que t'ajudaran moltíssim. Et recomano que els facis uns quants dies abans cada dia i sobretot el dia de la presentació. Abans de començar, pensa en relaxar les espatlles, en descansar i sentir l'arrelament amb la teva seguretat. I després fas tot l'escalfament. I abans de començar la presentació sempre pensa en els teus peus i relaxar les espatlles, que et donarà més tranquil·litat, més seguretat. Si estàs molt nerviós o nerviosa la darrera setmana, pots jugar d'expressar-ho de maneres diferents, amb molts nervis, amb ràbia, amb alegria, amb dolçor, amb autoritat, intentant seduir de diferents maneres. Això farà que el teu registre expressiu augmenti i alhora et donarà la tranquil·litat de que pots fer-ho de qualsevol manera i finalment ho faràs de la teva, la que s'adiu més a com ets tu, i serà perfecte. Bones pràctiques, bona presentació.